Si vols, et puc mostrar el dol tediós de les nostres ciutats, la mirada entristida d'una humanitat que treballa de sol a sol per a pagar els terminis de la ferralla. De bon grat et portaré per carrers assolats per la plaga de l'or i l'enveja. Prop de la plaça major, antics rebels amb fals posat absort proclamen l'excel·lència de la mentida. Parlen en desconegudes llengües aptes només per a intercanviar monedes i insults. Arreu on us pugui portar hi trobareu el sentiment desencoratjador de la traïció. Les més absurdes pompes i alegories, símbols descolorits, figurant enceses possibilitats del viure, utòpics futurs plens de dissabtes als hípers i compres en el Corte Inglés. Apogeu del pànic en el preàmbul d'una guerra que es multiplica.